Mireu, valencians, bon dia. Estem així a la plaça d'Ajuntament, a la 9ª plaça del llibre. Llibre català. Mireu el cartell, els horaris i les activitats. I qui patrocina? Acció Cultural del País Valencià. Associació d'Editorials del País Valencià. Generalitat de Catalunya. Escola Valenciana. Pues molt bé. Ahora os mostraré algunos de los títulos que colocan con sutileza en primera plana para que sea lo primero que veamos. Oh, benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Casa meva, Casa meva. Benvinguts, passeu, passeu, de les tristors en farem fum, que casa meva és casa vostra, si és que hi ha cases d'algú. Fa una nit clara i tranquil·la, hi ha la lluna que fa llum, els convidats van arribant i van omplint tota la plaça del llibre de colors i de perfums. Bon dia. Et puc fer una pregunteta? Estaria més, digues. A veure si me recomanes algun llibre així de història valenciana. Vale, història valenciana. Podríem treure 4 opcions, dos professors d'història valenciana, però les mirem a veure què els sembla cadascuna. Val. Tendríem, per exemple, l'opció 1 seria el vent de Cabilla, de Vicente Paidal, i la Perla Sana, val? Que serien més que històries, sinó històries sobre València. Val? Serien mini historietes que conten anècdotes, que conten coses que permeten la València medieval. Val? La Sana sempre té una col·lecció molt interessant sobre històries de València, tenim vent de Cabilla, Ferarca 2, i podria ser una línia més didàctica per llegir algo d'històries de València. Val? Molt bé. Després tindríem algo un poquet més totxo, un poquet més concret, que seria les comarques del port, un poquet de com es va formar tota la història de la comarca dels ports. És un llibre ja un poquet més dens, amb més documentació, més dades. Val? Després, prou semblant, també el València Editorial, de edicions, tindríem els conflictes de l'Àndalus, explica tot el moviment, sobretot de la part del Maestrat i Terres de l'Ebre, i l'influència àrab. Val? També és un llibre com un poquet més concret, de fet, tota la tenia sempre el tema, no és una cosa més general. Per últim, no d'història de València, del País Valencià, sinó en general tindríem el Josep Pla, que és un gran cronista, un gran periodista i un gran escriptor, en este meravellós text sobre la Segona República. Val? Pla escriu molt bé, és molt divertit, molt entretingut i és molt àgil. Ja no és exclusivament País Valencià, o Ciutat de València, però sí és un gran manual d'història. Però no parla de València? No, parla alguna coseta, perquè la República també va tindre seu a València, però no parla específicament de València. Val? Però com a llibre d'història l'hauria de comentar. I això és el més recomanat per la història valenciana. Per la història valenciana recomanaríem segurament el de vent de Cabilla. Val? Com a manual d'història seria una altra cosa. Mi sempre va recomanar una cosa que no m'heu demanat per a aquesta curiositat, podríem dir. Val. Tindríem alguna coseta més, però jo crec que amb aquests 4 podríem tindre una... Val. I si te pregunto per alguns títols, la senyora valenciana el tindríeu? La senyora valenciana, no sé de qui és el llibre. D'Òscar Rueda. Crec que no. No. I Sense pèls en la llengua, de Boro López. Tampoc. I Valencià desperta, de Joan Ignasi Cullà. Està publicat en Sargantana, diria que no. Tampoc. No. Val. Pues moltes gràcies. Un plaer. Bé, li acabo de preguntar per alguns llibres en Normes del Puig i m'ha dit que així no tenen cap. I li he preguntat que si m'ho podia explicar i m'ha dit que gravat en vídeo no, i que això m'ho deia fora de càmera. M'ha dit que així el que tenen és tot de valencià normatiu i les normes del Puig per a ells no són oficials i així no tenen cap llibre escrit en normes del Puig. Tot en valencià normatiu, que ja sabem tots que el valencià normatiu no és ni més ni manco que el catalanià fabrià
que està promogut per la Generalitat de Catalunya en les diverses associacions que col·laboren així en València, com Escola Valenciana, com Acció Cultural del País Valencià, etc. Això és el que està fent el nostre alcalde, Ion Ribot, pagat en tots els diners de nosaltres els valencians, ridiculitzant-nos una vegada més, així, en la nostra plaça del Cap i Casal, portant llibres en català i promovent la cultura catalana dels països catalans. Això és el que tenim. A favor del xic mateix tinc que dir que encara que ell s'ha donat compte de les meves intencions quines eren, ha sigut molt educat y mateix sense cap problema. En este escenario que tenemos aquí detrás es donde se hizo hace un par de días una intervención en la que recomendaban a los escolares consejos para tener la verga más grande o cómo tener más cantidad de semen para ofrecer a las mujeres. Como si no hubiera sido suficiente polémico la presentación del libro Gay Sex en Castellón, el que ofrecieron a los escolares en los institutos, que por cierto está retirado por orden judicial y Compromís se niega o se muestra reticente a hacerlo, de hecho lo ha llevado a las Cortes Valencianas, ahora tenemos que sumarle esto. I tot això en el beneplàcit del nostre alcalde, Ribó.